I a continuació ens anem a la preciosa localitat de Catadau i és que allí s'està fabricant, s'està moguent, s'està manejant un nou concurs musical. En este cas estem parlant-los del que tindrà lloc com a primer concurs de flauta travessera. Per a parlar d'esta temàtica musical, se n'anem i a connectar amb la regidora de Cultura de Catadau. Estem parlant, atenció, amb Oreto Miquel. Què tal, Oreto? Benvingut al programa. Hola, molt bon dia. Primer que res, enhorabona. Jo sempre que dic, mira, se va fer un concurs nou musical, enhorabona, perquè si encara potencien encara més la visibilitat de que precisament la província de València és un dels espais on més s'ajuda, on més se potencia a joves músics. Sí, la veritat és que som terra de músics i Catadau concretament doncs, té molta tradició Sí. musical, de la seva banda de música, la Unió Musical de Catadau, altres associacions dirigides a la música i colla de dolçainers, batucada. Tenim molta tradició musical al poble i este concurs pues, dona fe d'això, de que n'hi ha tradició i n'hi ha que fomentar-la. I això que ens encanta, precisament, quin és l'objectiu que heu posat en mans l'Ajuntament i tu especialment com a regidora de Cultura? Pues bé, l'objectiu del concurs és, primer que res, rememorar la figura de Juan Vicente, que era el sabater, que era, ha sigut un músic molt, molt volgut al poble, que ens va deixar fa quasi 3 anys, i dedicar-li este concurs a ell és quasi un deure per a aquest Ajuntament. I després pues, fomentar la participació de joves intèrprets en concursos culturals, en concret flauta travessera, que impulse pues, d'alguna manera les seues ganes de continuar en la seva formació, els seus estudis i l'inici de la seva carrera professional. Sí, per tant, podríem dir, Loreto, que va dirigit sobretot a gent jove que vulga començar a tindre una carrera espectacular, no? En este cas, no? Claro, tenint un reconeixement important, no? Perquè guanyar un concurs de flauta travessera és un reconeixement. Sí, la comissió organitzadora hem treballat molt per a aconseguir uns premis pues, que realment siguin significatius i que aporten pues, un impuls a la carrera dels joves. Va dirigit pues, a estudiants de flauta travessera, matriculats a ensenyança professional, a ensenyança superior i màster, amb un límit d'edat de 26 anys. Entonces, pues, és aquesta espenteta que tots necessiten tindre en el seu currículum professional, que han guanyat un concurs, que han participat i els dona pues, també una experiència afegida als seus estudis formals. Ah, ens encanta això, les categories, important, no? Esbrinar-les perquè la gent sàpiga exactament quines són. Compte'ns. Sí, s'ha treballat en 3 categories. N'hi ha una categoria C, que va dirigida a estudiants de primer, segon, tercer i quart d'ensenyança professional. Una categoria B, que és cinquè i sisè d'ensenyança professional i primer d'ensenyança superior. I una categoria A, que és la resta de cursos de superior i matriculatge en el màster, fins a un límit d'edat de 26 anys, com he dit. A més, tinc entès que hi ha premis suculents. Sí, com vos dia, pues el comitè que ho hem organitzat hem anat pues demanant suport. En aquest cas, els premis venen otorgats tant per l'Ajuntament com per l'Institut Valencià de Cultura, com per la Fundació S'Enganxa i Caixa Popular. Era important que els premis foren rellevants. Per tant, en la categoria C, el primer premi són 750 euros, més Sí. material de patrocinadors, i després n'hi haurà un accèssit per a un segon finalista. En la categoria B, el primer premi són 1.000 euros, més material de patrocinadors, més un accèssit per a un segon finalista. I en la categoria A, el primer premi són 1.500 euros. En el material de patrocinadors va incluït un flautí marca Yamaha valorat en més de 1.000 euros, altres materials de patrocinadors i, a més, per part de la Unió Musical de Catadau, ofereixen al guanyador de la categoria A el fer un concert com a flautista solista en la temporada 24-25, que també és una experiència molt rellevant.
Sí, qué bonic. I compta'ns, regidora, des de quan poden apuntar-se? Clar, imagina que el termini d'inscripció serà d'ací poc. Sí, la inscripció comença el pròxim 25 de juny i finalitza el 18 d'octubre. N'hi ha una fase eliminatòria en la que els participants, les persones participants enviaran un vídeo amb les obres que trien del llistat que consten les bases per a cada categoria i després la fase final és el diumenge 10 de novembre de manera presencial a la Casa de Cultura de Catadau. Per tant, el període d'inscripció comença ja el dimarts que ve i finalitza el 18 d'octubre. Molt bé, Ja està. tenen tot l'estiu per preparar les seues obres. Escolta, pues sí, està molt bé, tenen temps per a poder preparar-les. Imagina que serà, clar, com sempre se fa una primera, no? Jo sempre dic, el primer concurs, no? El primer certamen, el primer festival, no? Sempre hi ha molta il·lusió i al mateix temps moltes expectatives, no? Quines són les sensacions que a tu te transporten en aquests moments fins al dia 10, no? De novembre. Pues bueno, esperem una gran participació. Esperem que siga la primera edició de moltes més, que siga un concurs que se consolide i res, amb molta il·lusió per part de l'Ajuntament, per part de la família de Juan Vicente Querol i de tot el poble perquè l'estimàvem moltíssim i molta il·lusió per part de la Unió Musical també. Així que si és per nosaltres va ser segur un èxit. Que bé. Imagina que la família de Juan Vicente estarà molt il·lusionada, no? Per aquest detall que heu Sí, tingut des de l'Ajuntament. al final és un reconeixement a una figura que ha sigut un músic rellevant, ha fet la seva trajectòria fora de... començar la seva trajectòria en el poble dins de la Unió Musical, però després ha sigut professional i ha anat per molts llocs. Al final va ser mestre i músic i flautista solista en Màlaga. Entonces, però sempre tenia el temps per a dedicar-li al nostre poble. Sempre Que tenia temps per a la seva banda de música, sempre tenia temps per a visitar-nos i estar en companyia del poble, una persona que no es deixava ningú per saludar i que estimaven tots moltíssim i que és un deure del poble tornar-li i agrair-li el caràcter que sempre ha tingut en nosaltres. I és molt bonic, no? Que aquestes persones que han deixat una empremta en les nostres localitats, no? Mantinguen precisament el record en els cors, no? En aquest cas, el cor de l'Ajuntament i el cor dels veïns i veïnes de Catadau. És preciós això. I ja per finalitzar, hem parlat d'inscripcions, que començarà el dia 25 de juny, regidora, però clar, si sembla aquelles persones que estan veient-nos, joves que vulguin participar, on poden entrar, com poden comunicar-se amb vosaltres? Sí, a la pàgina web de l'Ajuntament de Catadau s'ha creat una pàgina web dedicada al concurs, on està el formulari d'inscripció, vale? I res, ho veuran per xarxes i per els conservatoris, perquè va portar-se una campanya de difusió prou important per a que pues això aplegui realment a totes les persones estudiants. El concurs és a nivell nacional. I esperem, pues, això una molt bona participació. I també ho esperem nosaltres des del Grup de Televisió. Moltíssimes gràcies, Loreto Miquel, regidora de Cultura de Catadau. Des d'ací t'enviem una abraçada molt forta i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Un plaer. Gràcies.